Sempre m'ha agradat els animals i la vida de pagès. Actualment gestiono l'empresa familiar de Granja Piferrer. Granja Piferrer va ser fundada el 1919 pels nostres besavis, la Dolors Pocallet i el Joan Piferrer, que van comprar dues vedelles per autoconsum de llet. Nosaltres cultivem ordi cerveser a les nostres finques i vam pensar en fer una cervesa artesana del nostre ordi. És una cervesa artesana de petita elaboració i es fa un filtreig per decantació. La nostra cervesa és una cervesa sense additius ni conservants, porta poc llúpol, la qual cosa la fa poc amargant, i té un sabor suau i és daurada. L'Horta Lleidatana és una zona molt fèrtil. Nosaltres adobem la finca amb els fems orgànics de les nostres vaques i reguem amb aigua de la Séquia Major, aigua del Noguera Ribagorçana i del nostre Pirineu. Nosaltres som una empresa familiar, arrelada al territori, i creiem en la sostenibilitat i l'economia circular. Heu de provar la cervesa pallaresa, que és una cervesa artesana de l'Horta de Lleida, i té un gust suau i agradable per tots els paladars.